Llargues cues al carrer i la sala plena completament. Doctor Prats ha presentat a casa el seu tercer disc, Venim de lluny. Ha estat aquest diumenge a la sala Factoria d'Arts, l'escenari que els va veure néixer i el que tornen cada vegada que hi ha alguna novetat. L'horari familiar a 2:15 del vespre ha estat tot un encert perquè les entrades, 900, es van exhaurir en menys de 4 dies. Terrassa ha seguit al detall l'evolució d'aquesta banda local que en menys de 4 anys ja ha traspassat les nostres fronteres i s'ha convertit en un referent del panorama musical català. La barreja de pop, rock, ska i ritmes llatins com la cúmbia formen una mistura excel·lent i els seus directes són especialment potents. Travessem els horitzons.